Benvingudes i benvinguts a la finestra de Olot Televisió. Nova setmana, nous temes aquí al sofà del plató d'Olot Televisió. I avui, com no podia ser d'altra manera, volem parlar d'un tema que ens agradaria parlar-ne molt menys. De seguida en repassarem xifres que malauradament van augmentant i és un dia que tant de bo d'aquí un futur en parlem en el costat positiu i no tan negatiu. Estem parlant del Dia Internacional per a l'Eliminació envers de les Dones a la Violència, que se celebra aquest mateix dilluns, 25 de novembre de 2024. Per parlar-ne, hem convidat a la regidora d'Igualtat de Gènere de l'Ajuntament d'Olot, a la Laila Gomuchi. Laila, què tal? Benvinguda. Gràcies per convidar-me. Bé, moltes gràcies. Bé, malauradament és un dia que tant de bo del calendari no l'haguéssim de celebrar, no l'haguéssim de parlar-ne, però evidentment hem d'anar per l'altra banda. Se n'ha de parlar, se n'ha de conscienciar perquè aquestes xifres es redueixin, suposo, Laila, que tens aquest pensament i a nivell institucional, tant de bo no s'haguessin de fer aquests actes i celebrar aquest dia. Exacte, no és ben bé, ho has ben resumit, totalment d'acord. Tant de bo no haguéssim de posar aquestes dates dins el calendari que ens recorden que hem de fer aquesta lluita. Però és important recordar-ho, és important conscienciar, perquè abans ho he estat parlant de que el 8 de març, per exemple, tenim molta més consciència, no?, del 8 de març, molta gent coneix el 8 de març, en canvi el 25 de novembre, jo penso que és un dia prou important també com per recordar-lo, si més no per recordar que tenim molt de camí encara a recórrer, malgrat hàgim fet molta feina, però molta feina ens queda per fer i per tant és important posar a debat aquest dia i tota la tasca que queda per fer. Ara comentes, s'ha fet molta feina, queda molta feina per fer a nivell institucional. Laila, què queda a fer o què és el que s'ha de fer més properament que consideri? S'ha fet molta feina, però hi ha una... sí que és cert que, per exemple, els recursos, no?, s'haurien de destinar molts més recursos, s'hauria de crear una consciència a nivell també polític de que les qüestions d'igualtat són transversals, no només corresponen a una sola àrea determinada. Tota aquesta feina encara per fer, és a dir, fer-la de forma transversal, arribar a totes les àrees d'educació, arribar a sanitat, arribar a molts més àmbits, no? Però sí que és cert que jo penso que és també potser plantejar-nos un canvi de paradigma, no? És allò de que si sempre hem fet les mateixes accions, sempre tindrem els mateixos resultats, perquè moltes vegades ens preguntem com és que no hem avançat una mica més, no? Estem com estancats en un moment de la història i no acabem d'avançar. I inclús hi ha moments que sembla que fas un pas enrere, no? Llavors, és potser plantejar-nos les polítiques d'una altra forma. Jo penso que consciència n'hi ha molt a nivell polític, cada vegada es fan més polítiques en aquest sentit, cada vegada hi ha més compromís des de les institucions i és qui marca, al final l'agenda política és la que marca el pas una mica a la societat. I si aquestes són valentes, són agosarades, són realment fermes, doncs, bueno, ja és un avenç molt important dintre la societat. Està bé que hi hagin associacions i que hi hagi consciència social i que la gent ho faci a nivell individual, perquè també és una responsabilitat de tothom, no només de les institucions, des de les llars, dels carrers, d'arreu. Però sí que l'agenda política és important en aquest sentit. A nivell d'institució, a nivell d'Olot, la regidoria que representes d'Igualtat de Gènere en aquest aspecte, perquè la gent que ens estigui veient, què es fa, què es treballa des d'aquesta regidoria perquè olotins i olotines, ja em centro només a nivell d'Olot, tinguin recursos, que ara comentaves, que potser fan falta que es dipositin. Quines accions es fan concretes? Nosaltres tenim la sort que a Olot tenim el Consorci d'Acció Social, però que és a nivell de Garrotxa, i llavors hi treballem de forma molt vinculada. I per tant, allà hi treballen persones tècniques que porten molt de temps, que no és una qüestió de canvi de mandat i canvi de polítiques d'igualtat, sinó que hi ha una línia contínua i això ens va molt bé. I això és un treball a nivell de comarca. De fet, estem treballant en una taula que es diu Taula Política de Gènere i estem treballant en un document que està, diguéssim, que la seva base és el Pla d'Igualtat de la Generalitat de Catalunya i una mica estem treballant perquè sigui el document marc de tota la comarca i anar tots en la mateixa línia. També tenim la campanya importantíssima que s'ha fet a la Garrotxa, en la qual s'han sumat els 21 municipis, que és la campanya de retalla les violències, enganxa les cures. És una campanya en què, diguéssim, estan els punts liles,
però també estan els defensa personals, les classes que es fan de defensa personal. O sigui, hi ha moltes activitats o xerrades que ja el ballem a la plaça. Tot això sorgeix d'aquesta campanya i que s'està fent a nivell de municipi. I això fa que hi hagi una consciència, doncs, perquè ho hem anat veient, que molts ajuntaments doncs, ho han anat demanant i abans no s'havia fet mai un punt lila, segons quin municipi, perquè és petit, perquè no es veia la necessitat o per qualsevol altra qüestió. I per tant, i llavors tenim el servei del SIAT, no? Que és el servei d'informació i atenció a la dona, que està fent una gran tasca, que allà és on tot qualsevol dona que estigui patint a banda de violència masclista, a banda de que hi ha un telèfon de la Generalitat de Catalunya, que el podem recordar que és el 900 900 120, doncs també podem fer ús d'aquest servei del SIAT, no? D'aquí a la Garrotxa. Treballem molt vinculades. I a més, jo tinc la sort de poder ser regidora d'Igualtat, però també consellera d'Igualtat a nivell de Garrotxa. Aleshores, doncs, bueno, jo penso que és una forma com d'optimitzar els recursos i de fer més fàcil la feina, perquè al final doncs, acabes enllaçant tot allò d'Olot amb la Garrotxa. No? Avui també és un dia de repassar dades. Una que hem consultat a través del Ministeri d'Igualtat i l'Institut Català de les Dones són aquesta mitjana de 3 denúncies per violència de gènere a la setmana, 13 al mes a nivell de Garrotxa. Què et diuen aquestes dades? Són esbarbarants les dades, però també em diuen que les dones estan molt més empoderades, no? Que potser anys enrere costava molt més fer la denúncia doncs, perquè es posava molt en qüestió doncs, si la denúncia era verídica o no. Estàvem estigmatitzades, assenyalades, i per tant és una qüestió que no hem superat del tot, perquè encara sortirien moltes més denúncies si no hi hagués aquest assenyalament, no? Cap a la persona doncs, que està sent assetjada o violentada. Però penso que és a dir, una cosa, no és que sigui una bona notícia que hi hagin tantes denúncies, però sí és una bona notícia el fet de que les persones, les dones, s'atreveixin a fer aquestes denúncies. I per tant, jo aquesta dada vull pensar que és això, que és que aquestes violències ja hi eren, evidentment segueixen creixent, jo crec que el sistema patriarcal en el moment que tambaleja, què li passa? Doncs es posa més nerviós, no? I llavors fa que et faci dubtar fins i tot de que si les coses que s'estan fent, doncs, no sé, abans ho comentava del tema de les enquestes que es varen fer, si és que el feminisme està arribant molt lluny, no? Es fa qüestionar tot això perquè el seu sistema està tambalejant. Llavors això fa doncs, que hi hagi com una part de violències que reafirma encara més i això doncs, fa que les persones vagin i denunciïn. No? Clar, la gent que potser ens estigui veient es deu preguntar i es deu passar pel cap si és fàcil denunciar. Evidentment, cada situació és un món d'aquestes situacions, però sempre a vegades, quan ja parlo, es va al procés judicial, a vegades han sortit casos, no?, que des del sistema mateix judicial és com allò que no es creu la versió de la dona, hi ha molts dubtes en aquesta vessant i potser també a vegades és una barrera per la qual les dones potser o no denuncien o els hi costa més denunciar. Això, Laila, creus que pot arribar a canviar i a ser una de les coses que ha de canviar? És a dir, que hi hagi aquesta consciència de creure la versió i no generar tants dubtes? És que el sistema falla moltíssim. Aleshores, clar, quan veus que el sistema que t'ha de protegir està fallant, doncs és una de les coses que frenen també a les dones a ser això i que puguin pensar doncs, que pugui haver-hi represàlies, però quan tu veus que el sistema, o no confies prou en el sistema perquè et protegeixi, doncs frenes. Les polítiques han de treballar cap aquí, cap a que aquestes lleis canviïn. I a vegades que malgrat les lleis hagin anat canviant, també hi ha els jutges, no? Que jo penso que hi ha una mirada doncs, molt, no? que la majoria d'ells són homes, una mirada molt més masclista i per tant les sentències tendeixen a ser doncs, desfavorables a les dones. Vull dir que hi ha molts actors en aquest sentit i moltes qüestions que dificulten que les lleis ens protegeixin realment o ens creguin, no? en les denúncies. I per tant tot això és molt feixuc. I passar per tot això, doncs, moltes vegades doncs, pots dir, saps què? Doncs, prefereixo passar de llarg, m'ho menjo i vaig fent.
que les dades són realment esbarbarants. No sé si era un 75% de les... No? Llavors és un nombre molt gran i això ens ha de dir alguna cosa, o ja ens ho està dient, i és posar fil a l'agulla de dir, ostres, no pot ser que la gent no denunciï perquè sap que igualment doncs, no tindrà aquesta protecció. És com si no vaig a l'hospital perquè sé que igualment doncs, no em curaran, doncs no hi vaig. És molt gruixut. Ara no... no... Parlem de la banda de les institucions, però si anem a l'altra banda, que és la del peu del carrer, creus que el que ve, és a dir, el que puja, les generacions que pugen a dia d'avui, tenen aquesta consciència suficient per respecte entre gèneres, que no hi hagi situacions d'aquest tipus? Creus que pot haver-hi un canvi de xip i de paradigma en aquest aspecte? Sí, sí, però hi ha molts inputs també. Aquest jovent tenen molts inputs, no? Jo penso que el fet de l'auge de l'extrema dreta i la creació d'un relat o d'una forma de fer, sembla que hi ha una certa part de joventut que sembla que fa com està fent com un pas enrere, no? I et preguntes per què, perquè aquestes persones joves doncs han mamat una altra cosa que no pas nosaltres, han crescut doncs parlant de que hi ha, bueno, assenyalant el que són violències, el que són comportaments inadequats, el que són masclismes, però no el suficient, o perquè hi ha doncs molts actors que intervenen aquí, doncs que els referents socials que tenen, xarxes socials, el discurs, les modes, les tendències, doncs tot això porta què viuen a casa, què veuen, no? Quina societat tenen al davant, els instituts, com es treballen, quin seguiment tenen, fins a quin punt, doncs, fan moltes xerrades, però fins a quin punt tenen seguiment els patis quan estan a fora en el seu àmbit social. Llavors són molts factors. Sí que és cert que jo penso que el jovent és el futur però que també és el present, també, no? I llavors, i tinc esperança en que hi hagi un canvi en aquest sentit, però és bastant preocupant encara que no hagin... És el que deia abans, aquella línia que encara no hem superat i no sé què és allò que ens passa que encara ens estem encallant, no? Repassant xifres, també una cosa que em cridava molt l'atenció, tant de denúncies com d'ordres de protecció, gairebé un 20% a nivell de Garrotxa també s'han demanat via ja trucada a diferents canals de comunicació per part de l'entorn familiar. I ara comentaves també que els nens que veuen a casa, però també què veu l'entorn d'una possible dona que pateix tipus de violències. Entenc que també l'importància de que l'entorn, en el cas que la dona tingui dificultats per fer el pas, també és importantíssim, no? Que si l'entorn veu una situació, agafi el telèfon o es dirigeixi a qualsevol servei i ho comuniqui. És que és totalment clau. Moltes vegades pensem que no ens hi hem de ficar, no? És com una norma així molt universal de que aquestes qüestions doncs, no hem d'anar allà perquè, és, bueno, perquè no, potser ens diran a veure per què ens hi fiquem o... Bueno, no és el nostre terreny, no? I jo penso que és totalment el contrari. El que hem de fer és adoptar consciència de que som tan responsables del que passa fora com, no? Com qualsevol altre i que ho hem d'entomar com a un acte de responsabilitat. I quan detectem alguna cosa, ja sigui al carrer, en el nostre entorn laboral, veïnal, no sé, associatiu, arreu, hem de denunciar, hem d'assenyalar, hem de dir que aquestes conductes no són correctes perquè és l'única forma que no... Que ja es fa bastant, eh? Per exemple, si en un camp de futbol una persona crida a l'àrbit, que és una dona, i li diu vés a refregar plats o qualsevol comentari d'aquests, abans ens haguéssim quedat tan amples tothom, normalitzant-ho. Ara no passa, ara hi ha moltíssima gent que a les mateixes grades li aturarà els peus a aquesta persona, li dirà, escolti, això no és correcte. Doncs ja són qüestions que han anat millorant i, per tant, totalment d'acord. O sigui, la resposta a la teva pregunta seria que sí, que tenim molta responsabilitat també les persones doncs, que podem veure les coses des de fora, que no estem vivint aquella situació, però que l'estem observant i, per tant, l'hem de denunciar. Si tenim un veí, sentim doncs, una baralla que no, s'està sentint doncs, com està cridant a la seva dona o a la seva parella, doncs no, això, aturar-ho, parar-ho, denunciar-ho, trucar a la policia. Vull dir que som actors importants, tots hi tenim un paper i un rol important en això. I per últim, avui estem parlant d'aquest tema en el marc del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. A banda del dia d'avui, i a banda, ara també comentaves el 8 de març, se'n parla prou d'aquests temes
quan, fora d'aquests dies que es commemora aquestes dates? No se'n parla prou, perquè saps què fem? I a vegades ho veus, eh? Els dies, avui se'n parlarà molt, però demà ja ningú se'n recordarà. Se'n parlarà molt, que hem de fer això, que és molt important, que els drets de les dones, que tal qual. Llavors sembla que el fet de treballar o lluitar a favor dels drets de les dones i tal, sigui només una cosa d'un sol dia, quan és un treball de 365 dies. Per tant, almenys des de les polítiques que es fan, nosaltres estem compromeses els 365 dies de l'any en fer aquest treball. Però sí que és cert que no es parla prou ho fem amb dates assenyalades, no? Es parla d'aquestes, de les xifres, de com estan les coses, de que si es denuncia més, que si estem així o estem aixà, si ens fan falta més recursos o no ens fan falta. Però llavors, a partir d'aquí, a nivell social no se'n parla, o a nivell de mitjans no se'n parla tant, fins que passa potser algun cas, no? Quan hi ha un cas, doncs, d'un assassinat masclista, llavors és quan es posen dades sobre la taula, però és una qüestió que s'hauria de normalitzar i parlar-ne tot sovint, no? Si és veritat, les polítiques, jo tot el dia feia el mateix, per tant, des del meu àmbit tot el dia parlo d'això, perquè és el meu àmbit i és el que toca fer, però sí, hauríem de parlar-ne més a nivell social, posar-ho més a sobre la taula. Doncs queda clar, molts deures per fer i molta feina per fer, parlar-ne d'aquests temes, fora d'aquests dies que es commemoren dates clau, a nivell, ja miro per casa, mitjans de comunicació política i, evidentment, a nivell social. Laila, gràcies per venir avui a la finestra d'Olot Televisió. Tant de bo l'any vinent, quan parlem d'aquest aspecte, les xifres siguin millors, no només a nivell local i comarcal, sinó a nivell ja general i mundial. Gràcies avui per venir a la finestra. Tant de bo, gràcies a vosaltres. Doncs de seguida tornem aquí a la finestra, una pausa, i tornem aquí amb més temes. Fins ara.